Yo era para medicación. Hagan filas para entrar a comedor. Dietas a comedor. Vegetarianas a comedor. Musulmanas a comedor. General a comedor. Se procede a la subida de celda. Recuento nominal. Bona tarda a totes. Heu sentit un megàfon que les dones empresonades senten constantment al llarg del seu tancament i va ser la inauguració de la segona jornada sobre dones i presons que vam fer l'any 2014 a la Universitat de Barcelona, on vam donar la veu a 5 dones que havien estat privades de llibertat, entre elles la Mònica Marginet, que avui presentaré, i elles van tenir la paraula, com avui també intentarem fer. Moltes gràcies per haver vingut. Em toca presentar-me a mi mateixa. Jo soc membre de Feministes per la Independència, un grup de feministes per la independència d'aquí, de Cala Dona, i professora de Sociologia a la Universitat de Barcelona. Jo parlaré del que considero que són els meus privilegis, entre altres, ser dona. Ser dona que viu del seu treball, sóc acadèmica, catedràtica de Sociologia a la Universitat de Barcelona i teòricament coneixedora, com a catedràtica, de tot el que dic. Òbviament, això no és així. I com a dona que forma part d'un poble oprimit. Privilegis que he intentat sempre posar al servei de la revolta, al servei de la revolta feminista, al servei de la revolta plural i també emancipadora dels pobles. Avui estem molt contentes i amb molta il·lusió, Feministes per la Independència, presentem aquest cicle. 1 d'octubre, dones, presons, repressions i exilis. Per què aquest cicle? Per què aquesta seqüència? Per què ho fem, Feministes per la Independència? Primer, perquè volem, perquè ens dona la gana. Sembla com si els independentistes sempre hagin de justificar per què fem les coses. Jo parlo molt fort, em sembla que... Perquè aquests temes, presons, repressions i exilis, estan en la nostra agenda feminista. Perquè aquests temes són les nostres inquietuds i perquè fa bastant temps que ho estem preparant. I el tema en si ja té prou entitat. És un posicionament polític clar. No combatre les presons, no combatre les repressions, no combatre els exilis, és feminista. Nosaltres pensem que això seria fer desmemòria feminista, perquè les dones han estat perseguides històricament i ho segueixen estant. Han estat reprimides, han estat exiliades. I Feministes per la Independència volem parlar d'aquests temes per no oblidar les nostres referents, les nostres machis, com diuen les del poble maputxe, que lluiten també per la seva emancipació, o les dones kurdes, o les dones palestines, o les dones irlandeses, o les dones catalanes. Avui la primera xerrada és dones i presons. I per què comencem per les presons? Comencem per les presons perquè comencem per les dones... No és ben còmode, això. Per les dones més perseguides, per les dones més vulnerables, per les dones més criminalitzades, les més desqualificades per la nostra societat, les dones preses. Considerem des del feminisme que la presó és la punta de l'iceberg del patriarcat, l'últim recurs del patriarcat per retreçar aquelles dones transgressores que tenen conflicte amb la llei penal. Dones que se situen als marges, dones que se situen als llindars, i el feminisme tractem, o hem de tractar, aquests temes. Són dones que han estat externades, no internades, com diu el sistema penitenciari. Són dones que han estat expulsades, exiliades de la comunitat, perquè les dones pertanyen a la comunitat, han estat expulsades i després tancades en una institució total. I per això, avui, a la xerrada d'avui, comptarem amb dones empresonades. Jo faré una petita introducció perquè se m'ha demanat una mica des del grup com a acadèmica i per això m'allargaré una mica més,
però després els hi donarem la veu i els hi donarem la paraula durant 20 minuts a cada una d'elles. La Mònica Marginell Flinch, que després jo presentaré, i la Carme Forcadell Lluís, que totes coneixeu, i que després l'Anna Drets López presentarà en nom també de Feministes per la Independència, perquè ella també en forma part. Volia també dir-vos que aquest cicle és una construcció grupal del nostre grup. La Roser Pineda ha fet el cartell, perdó, Roser Pineda Casademont ha fet el cartell, i abans de fer aquest cicle, el nostre grup hem tingut reunions i reunions i ha sigut una construcció de grup. Finalment, després de parlar la Carme Forcadell, parlarà també la Lluïsa Cunillera Mateus, que ens recitarà una poesia. I després tindrem un debat amb totes vosaltres, un debat tranquil, tenim una horeta després per xerrar entre totes. La segona xerrada que farem, i ara ja us anunciem, serà el 16 de desembre d'enguany, i també us animem a venir. Serà sobre dones i repressions, sobre les dones represaliades per la Policia Nacional i pels nostres Mossos d'Esquadra. Dones represaliades també pel sistema judicial, perquè com sabeu, cada vegada hi ha més causes obertes sobre els i les independentistes. Tota repressió política implica reprimir la participació comunitària, fer-te fora del carrer, que et quedis a casa tancada, atemorir-te, utilitzar la por com a amenaça política. Els processos repressius, a més, porten trauma psicològic, i tots ho sabem, i s'està escrivint molt sobre això, a les persones afectades. No només a les persones, sinó també als familiars. Com deia recentment la mare de l'Adrià Carrasco, la vida s'esquerda en un petit instant quan van detenir el meu fill per formar part d'un CDR. Hi ha més famílies que han estat 3 generacions represaliades al nostre país. Per tant, des del feminisme parlarem de les repressions, perquè les repressions trenquen els vincles comunitaris, trenquen les formes d'organitzar-se, trenquen les formes de solidaritat i, per tant, dissolen les dinàmiques feministes, perquè som les dones les que creem comunitat. Per tant, des de Feministes per la Independència invitarem a diferents testimonis d'aquesta repressió de les dones que lluiten per l'emancipació del nostre poble. I la tercera xerrada, que en el fons tot això són arguments per explicar per què fem aquest cicle, serà sobre dones i exilis, que serà més o menys el gener del 2022. Quan ja no et poden controlar en el territori, quan ja no et poden controlar en la teva pròpia terra, et fan fora i a més no et deixen tornar. És el que vol l'estatus quo imperant, que no tornis, no pots tornar a casa teva, no pots tornar a la teva vida comunitària, no pots tornar amb la teva gent. L'exili és la impossibilitat de fer vida comunitària en el teu territori. I en el cas de les dones, per això és una doble sanció. Per tant, convidarem a dones que han hagut d'exiliar-se per seguir les seves lluites polítiques en relació a l'emancipació del seu poble. I per acabar aquest cicle Dones 1 d'octubre, farem una quarta xerrada, més o menys cap al mes de febrer, en el que tancarem el cicle i parlarem de com podem treballar des dels feminismes en plural amb les presons, amb les repressions i amb els exilis per construir una comunitat inclusiva. I això, des del feminisme interseccional, ho tenim claríssim, una comunitat inclusiva, no classista, no sexista, no racista, una comunitat no colonial. Per Feministes per la Independència, ser feminista, a mi m'agrada més utilitzar el terme alliberacionista, perquè hem de parlar des del lloc de l'oprimida, no des del lloc dels ulls de l'opressor. Parlar d'una societat que ens vol subordinar, perquè només ho accepta una identitat, la identitat nacional espanyola. No reconeixen el dret a tenir la nostra identitat, per tant no reconeixen el dret a la diferència.
I les feministes sobre el dret a la diferència en sabem bastant. No reconeixen a l'altre i, per tant, no ens volem subordinades, volem desobeir, volem anar a la revolta. I, per tant, ser feminista alliberacionista, republicana, és un intent de voler configurar no un estat, això és un mer instrument, és la voluntat de pertànyer a un poble que ha estat oprimit, un poble on volem compartir amb totes les dones, no?, un projecte inclusiu, no sexista, no classista, no racista. Per tant, des d'aquí partim, Feministes per la Independència, per inaugurar avui aquest acte. I entrant ja a la primera xerrada, que em toca a mi fer aquesta primera introducció, jo voldria comentar, així en veu alta, tres grans reflexions. La primera és parlar que el sistema punitiu, el sistema de càstig, és un fenomen polític, és un fenomen cultural, un fenomen econòmic, i està intrínsecament lligat al capitalisme i al patriarcat. De fet, no es pot entendre el sistema punitiu, el sistema penal, sense entendre que va néixer en l'època de l'emergència del capitalisme, a finals del segle XVIII, en l'època de la industrialització, quan el preu de la llibertat estava basat en el temps, perquè el temps tenia un valor en diners, i per tant, treure't el teu temps i tancar-te en una presó era el càstig més greu que podies rebre en aquell moment en la societat. Amb l'excepció que amb les dones passa una altra cosa, perquè les presons de dones no són del segle XVIII. Les presons de dones, com les entenem avui, ja venen del segle XVII, de les galeres de mujeres. A les dones ja se'ns empresonava en presons al XVII, un segle i mig abans que els homes, perquè les dones transgressores, les bruixes, les metzineres, no?, les dones que s'havien desviat del seu rol, també eren tancades a les presons. El poder punitiu, el poder de la presó, el poder penal, és un poder patriarcal, per què? Perquè reprodueix les mateixes lògiques de la por i de la violència. A la presó es controla el cos de les dones, la sexualitat, la nostra manera d'entendre la maternitat, les nostres maneres d'entendre el mercat laboral, la nostra feina, i amb la por, la sanció, la vigilància i la disciplina diuen que encarrilen les dones que estan preses. De fet, a la presó es reforcen tots els estereotips de gènere que ja existeixen en la nostra societat. De fet, és el context ideal per fer-ho. És una institució total. La segona idea que voldria comentar és la selectivitat penal. La selectivitat penal és que el sistema legal, no?, les lleis són androcèntriques. Les nostres lleis, el nostre sistema legislatiu, desenvolupa unes lleis que decideix a qui penar i a qui no penar. I després la policia decideix a qui perseguir i a qui no perseguir. Fa una selecció de la gent que transgredeix la norma. I després els operadors jurídics, els defensors, els jutges, el sistema judicial també decideix a qui empresonar. I aquesta selecció de tots aquests sistemes, com sempre, té un esbiaix de gènere. Per què? Perquè les dones que acaben a la presó són l'exclusió de l'exclusió. Ja havien estat excloses abans d'entrar a la presó i la presó no fa més que tornar-les a excloure. Qui està a les nostres presons? Estan dones sense xarxes de contenció, dones que tenen pocs recursos, dones que han sofert violència prèviament, segons tots els estudis, dones migrants, dones racialitzades, quasi el 40% de les dones de les nostres presons són dones racialitzades, dones toxicòmanes, dones que estan en els últims esglaons de la gran cadena de narcotràfic. Els narcotraficants no estan a les nostres presons, estan les dones que estan emmagatzemant la droga, que venen la droga, que fan el petit negoci de la droga, que porten la droga en el seu cos, com són les mules, i per tant és l'exclusió de l'exclusió. Per això la presó normalment la definim així. I aquesta manera de seleccionar aquestes dones, això és un acte d'exercici del poder. Per què unes sí i unes altres no? Nosaltres considerem que
Totes aquestes dones, les dones que estan a les presons, són transgressores, encara que no tinguin un discurs ideològic darrere, de les normes del sistema patriarcal. Per tant, també les dones que estan a la presó són preses polítiques. Totes són preses polítiques, perquè també han vulnerat les normes establertes de la societat i de l'estatus quo. Despolititzar el tema és diferenciar entre dones preses polítiques i preses socials comunes, i nosaltres no ho farem, perquè la presó és un espai de pobresa i la pobresa és un tema polític. Òbviament, en aquest sentit, el control polític màxim, aquest control penal i aquesta selecció penal màxima, és quan s'empresona a dones com la Carme Forcadell o la Dolors Bassa per una identitat nacional pròpia. Aquí, dones que construeixen comunitat, i això és inadmissible en un estat espanyol centralista que pretén homogenitzar. Per tant, l'empresonament de dones per les seves idees polítiques és la màxima expressió del control polític de la nostra societat. Per tant, hi ha un procés de criminalització diferent per les dones, i això està estudiat molt pels diferents feminismes, però també hi ha un procés de prisionalització diferent de les dones, i aquí la meva tercera i última reflexió. A les dones que estan a les nostres presons, i això ho hem parlat amb la Carme, ho hem parlat amb la Mònica i amb moltes altres dones que jo he anat coneixent en les meves recerques i com a activista feminista a favor dels drets de les dones preses, a les presons a les dones se les vol domesticar, en el sentit domèstic de la paraula, recuperar aquella domesticitat perduda que es creuen que aquestes dones tenen, perquè consideren que han vulnerat el rol penal i també el rol de la seva condició femenina. Per tant, a les nostres presons hi ha una política sexista i una política estereotipada que a finals del segle XXI fa riure a qualsevol, i que esperem que amb la nova conselleria de feminisme, que sempre ho dic, les coses vagin canviant a poc, perquè a les nostres presons la majoria són tallers de costura, tallers de perruqueria, tasques de manteniment de les presons i tallers i activitats i tot el tractament al redador d'una domesticitat d'aquestes dones perdudes en l'àmbit domèstic, el qual és totalment ridícul si se sap la vida de la majoria de les dones que acaben a les nostres presons. Una altra cosa que passa a les nostres presons en relació a les presons d'homes és que hi ha una disciplina molt més estricta per les dones. Les resistències de les dones són més castigades, i jo he demostrat, i altres criminòlogues i sociòlogues feministes han demostrat, que les dones a les presons tenen més partes, més expedients, surten menys de permís, i sempre hi ha una vigilància i un control molt més estricte que en el cas de les presons d'homes. Igualment, no ens hem d'estranyar. La presó reflecteix la societat, i les dissidències femenines també fora de les presons també són, des del meu entendre i des dels feminismes, també s'ha treballat molt més polititzades, molt més sancionades. En tercer lloc, a les presons de dones hi ha una medicalització excessiva, una medicalització que no deixa que les dones prenguin consciència de la seva situació, que prenguin consciència de la seva vulneració de drets, dificulta les seves resistències, la seva sororitat amb altres dones, dificulta reclamar drets. És una medicalització excessiva que s'ha denunciat reiteradament per diverses entitats, i que d'alguna forma no responsabilitza aquest estat penitenciari, que és responsable de no donar sempre la mateixa pastilleta per la mateixa situació. A part de la medicalització, a les presons de dones hem de parlar de tota la situació de la maternitat. La gran majoria de dones que estan a les presons són mares soles, mares amb els seus fills i filles. Algunes poden estar amb els seus fills i filles a les presons, però són la minoria. Només tenim una petita unitat maternal a Barràs, que ara ens va dir l'altre dia en una xerrada que estava amb la Termalló, només hi ha 6 dones. No? Per tant, no tenim unitats maternals en el nostre sistema penitenciari català, que penseu que tenim competència exclusiva des del 84. Per tant, podríem haver fet unitats dependents de mares, podríem tenir departaments maternals a altres presons, i només en tenim un, i ara només hi ha 6 dones amb els seus fills i filles. Però és que la majoria de dones que estan a les presons tenen els seus fills o filles fora de les presons. Què fa la presó per reforçar
aquests rols materns, doncs al nostre entendre fa poc. Al revés, culpabilitza aquestes dones d'haver, entre cometes, abandonat els seus fills i filles i fa polítiques paternalistes, no?, sermonejant aquestes dones per haver abandonat els seus fills, en comptes d'establir mecanismes perquè els vincles amb aquests fills i filles siguin forts, en comptes d'establir mecanismes perquè els familiars puguin anar a veure aquestes mares que estan, un altre tema important, molt més sola que els homes presos. Les dones a les presons estan aïllades. Si vas un dia de visita, sempre comentem, a una presó d'homes, hi ha una cua d'homes visitant, una cua de dones visitant els seus homes, la mare, la germana, la filla, la mare, la veïna, qui sigui visita els seus homes presos, i en canvi a les presons de dones hi ha alguna dona, la mare, l'amiga, la germana, però pocs homes van a visitar les dones, a part que la nostra presó de dones més important, on compleixen pena les dones, que és haurien d'anar al Quinto Moño, has d'agafar un autocar, a vegades l'autocar no ve, has d'anar per un camí de carro, etc, etc, com saben molt bé les advocades. I ja acabant, a part de la maternitat, també les dones resisteixen. És important, sempre jo acabo les meves xerrades, i era l'últim punt que volia dir abans d'introduir la Mònica, a la presó les dones resisteixen, perquè les dones lluitem sempre pels nostres drets, les dones que estan a les presons també ho fan. Resisteixen a l'autoritat, no?, i organitzen motins pacífics, motins a vegades que els funcionaris no saben com reaccionar, s'intercanvien roba entre elles, surten ballant en el pati, fan motins com les preses de la ira que van embadurnar les presons en la seva època, als anys 70, amb la masturbació, no?, amb tota la sang dels fills de la pàtria, perquè la ira els havia abandonat. O sigui que la resistència de les dones amb el cos com a arma política, no?, és molt important, i penso que sempre també s'ha de parlar d'aquestes resistències de les dones, com la Mònica Marginet i Flinch, que avui presento aquí amb mi i que forma part d'aquesta taula, i després hi ha l'Anna, i després de la Mònica presentarà la Carme. Presento la Mònica. La Mònica és educadora social, ha treballat en centres de suport a dones que han patit violència i que han patit exclusió, i també ha treballat en centres de menors. La Mònica Marginet és membre del grup Cassandra, fundadora del grup Cassandra, que és un grup autogestionat de dones preses que lluiten pels seus drets, que va durar 10 anys, ben bé, i que donava suport a les dones empresonades i també als seus familiars. La Mònica ens explicarà les seves experiències amb les drogues, les seves vivències a la presó, què podem fer per donar suport a aquestes dones, i intentarà, com ella mateixa em va dir, trencar els mites de l'estigma sobre les dones preses. A part, la Mònica és molt amiga meva, amb ella he compartit coneixements, i com amb altres dones que he conegut, elles m'han ensenyat què és això del viscut de la presó. De fet, hem escrit un llibre juntes amb la Lilian Cantalapiedra, no?, de l'any 2009. Per tant, és un honor avui a cada dona que Feministes per la Independència pugui invitar algú com la Mònica Marginet, que ha sigut una lluitadora des de dins i des de fora pels drets de les dones a la presó. Moltíssimes gràcies, Mònica. Hola, espero que estigueu molt bé. Jo estic molt feliç d'estar aquí amb totes vosaltres i de compartir la taula amb l'Elisabet i amb la Carme i amb la Ligena. I bueno, molt agraïda per estar convidada, la veritat. I el que us volia explicar és, bueno, que comentava l'Eli, no? No. Perquè quan les necessiti, les baixaré. Doncs explicar-vos una mica la meva experiència de la privació de llibertat, molt breument com va ser que vaig acabar a la presó, quines vivències vaig tenir allà, i després un altre apartat sota el meu pare, que és les coses que es podrien anar fent i per ajudar, per canviar, no m'agrada canviar la situació de les dones que estan a la presó. Jo vaig tenir problemes amb les drogues de molt joveneta, als 17 anys vaig començar a consumir heroïna, i des d'aquest moment les circumstàncies que van donar lloc a tot això, no, pues,
Són... Bueno, era una nena molt baixa d'autoestima, no vaig saber trobar la confiança o l'amor amb la meva família. I bueno, des d'aquest moment a que vaig entrar a presó, clar, passen uns quants anys perquè jo vaig entrar als 29 anys, el següent feia 30 anys. I així bueno, vaig tenir dues filles precioses, vaig intentar moltes vegades curar-me, perquè certament sí, és una malaltia, i vaig estar en comunitats terapèutiques, vaig fer tractament ambulatori, hospitalari, la metadona, un estudi pilot de la buprenorfina, i tot sense èxit. Aleshores, la meva manera de guanyar-me la vida, de com aconseguir diners per costejar-me la droga que consumia, sí que feia petits robatoris i tal, no? Però la meva font d'ingressos era anar al CAP, robar talonaris, com funcionaven els talonaris aquells allargats, no? Vermells, que a més no pagaves res, i aleshores falsificava per benzodiazepines que les venia al carrer. Quan tenia uns 28 anys, bueno, 27, van passar circumstàncies a la meva família, vaig entrar en una espiral molt autodestructiva i estava enganxada a la cocaïna, que el consum és molt compulsiu, i aleshores pues, ja havien els tranquimacin, venia els tranquimacin de la mateixa manera. I aleshores què passava? Em van detenir 6 vegades, no? Cada vegada que em van detenir em portaven als jutjats, calabozos, tal, sortia, i quan es celebrava el judici hi havia un advocat cada vegada diferent, i l'advocat em deia, mira, et cauen 2 anys, conforma't, perquè 2 anys és la pena mínima que no entres a la presó, conforma't i ja està. Vale, doncs així 6 vegades, fins que una vegada en el barri xino, li deien el Raval, la Guàrdia Urbana em va agafar, jo em vaig posar farruca i tal, els vaig tirar una llauna que estava buida, em van posar atentado a l'autoritat, i aleshores sí que em van posar a la presó. Vale, vaig entrar a Barràs i em van començar a caure les causes, i clar, doncs sumaven 12 anys, no? Però clar, hi havia alguna manera de fer alguna cosa, una triple a la major, que li diuen, no? Perquè són les mateixes causes, doncs no podia optar aquest benefici penitenciari perquè m'havia conformat. I clar, bueno, doncs 12 anys per davant, no? Aquest que cauen com una losa a sobre, i els 3 mesos em van portar a Brians. Aleshores allà a Brians, doncs, bueno, era una sensació una mica com que sí, que com un càstig merescut, no? Perquè així són les coses, perquè tu has buscat i tal, no? Però per una altra banda dic, això no hi ha qui s'ho mengi, no? I bueno, vaig estar molt, molt, molt rebel, amb moltes ganes de drogar-me més i més, no? I demanant medicació al metge, no? Que és el que comentava la Eli també, no? I la Carmen també ho sap, que hi ha alts nivells de medicalització. De fet, he rescatat tres pàrrafs d'un informe de Mecanisme Nacional de Prevenció del Defensor del Pueblo, que això ho retrata molt bé, no? I és molt significatiu. Que vam veure també en moltes presons de dones d'Espanya, pues, que hi havia els consums de medicalització, no? Identificats com a addiccions invisibilitzades. He agafat aquests 3 pàrrafs del Defensor del Pueblo, després també està el síndic, no? Que també fa l'informe català de prevenció de la tortura, però bueno, si tinc una estona ho comento, no? Que ho trobo bastant descafeïnat, i que quan venen els funcionaris et diuen, vols parlar tu? Ells dicen, ja saben qui va parlar amb aquesta gent. Aleshores, bueno, amb una baralla amb una companya vaig acabar aïllament vaig estar 9 mesos, perquè com em portava malament no passava de nivell, ni no passava de nivell, ni no passava de nivell, allà, mentre jo estava, una companya es va suïcidar,
la resposta o l'explicació de la funcionària va ser, estava cridant l'atenció, se li va anar de la mà, és molt heavy. L'última dona que ha mort de Brians en aïllament, que és un forat negre a Brians, que no us ho podeu imaginar, la gent que mor allà, ja sigui de sobredosi per medicació o perquè suïciden i perquè passen total de les senyals que facin de socors i d'auxili. És una xavala de 19 anys que va morir aquest estiu i que estava a la presó de Mas d'Enric perquè havia trencat l'ordre d'allunyament que tenia amb la seva àvia. Doncs la van portar, els 10 dies que estava a Brians es va suïcidar. I aquí sí que us volia llegir aquest pàrrec del Defensor del Pueblo, perquè jo vaig tenir... Ai, sí, penseu. Perquè jo vaig tenir aquesta baralla amb aquesta amiga, bueno, mira, amb aquesta companya, que estàvem a la cua de la medicació, i sí, ens vam pagar i com jo li vaig donar un cop de puny i li vaig fer mal, em van pujar a aïllament. Però entre homes això no hagués passat, no? Que és el que explicava la Eli. I us llegeixo això. El equipo directivo informó que las mujeres en los incidentes que protagonizan no suelen portar armas y la violencia de sus agresiones es mucho menor que en el caso de los hombres. Finalizados los incidentes es más fácil que se reconcilien, no así en el caso de los hombres. Sin embargo, analizada de manera detallada la documentación relativa a la aplicación de las medidas de seguridad y medios coercitivos previstos en el artículo 72 del régimen penitenciario que constan en la aplicación informática que registra estos incidentes, se concluye que el aislamiento provisional, las correas homologadas y la fuerza física se aplican en un porcentaje mayor a mujeres que hombres. Llamativamente, apenas se registran aplicaciones de defensa de goma y de esposas, lo que es coherente con la menor agresividad y violencia de los incidentes. El hecho de que las mujeres sufran aislamiento provisional, aplicación de correas para su total inmovilización y empleo de la fuerza física en un porcentaje mayor que los hombres, indica que estas medidas son utilizadas como una forma de castigo informal, que puede sugerir una mayor resistencia de la administración a admitir la insubordinación de la mujer. Y acaba bien. Además, se constató que las mujeres sufren también una desproporcionalidad mayor de porcentaje de la aplicación del artículo 75.1. ¿Qué es aquest article 75.1? Es que si tú pujas a primer grau a fer una sanció, mentre no saben si et quedaràs a primer grau, que això em va passar a mi, estàs allà com 10 dies en el limbo, que no estàs pagant un primer grau, però no estàs fent res, però estàs allà tancada. I bueno, la vida allà és dura, és dura. Jo vaig deixar la meva dona allà perquè passés alguna cosa, però ho vaig passar malament, tenia totes les camisetes esteses allà perquè no parava de suar. Però clar, estàs en una habitació sola i surts 2 hores en un pati que és molt petit i veus un tros de cel, no? Una altra noia també es va suïcidar demanant per passiva i per activa que fessin alguna cosa amb ella, no? Que l'ajudessin, no? Que veure el psiquiatre, que es mataria i tal. Existeix un protocol de suïcidi, però no s'aplica. Era tan fàcil com posar-li una companya, potser, no? I bueno, doncs en les vivències que vaig experimentar, doncs molta sensació d'angoixa, no? Que és també generalitzat a totes les dones, sobretot les que són mares. En l'àmbit de la salut, bueno, Catalunya ja sembla diferent que pugui tenir les presons catalanes amb les competències que té des del 84, no? Bueno, és l'àmbit de la salut, penso que és l'única diferència, perquè li porta CatSalut, en canvi les altres presons d'Espanya li porta el metge penitenciari i hi ha molts problemes també. Aleshores, bueno, quan baixo d'aïllament, torno al mòdul, torno a consumir metadona, tota la droga que em trobo pel pati, però quan porto ja 4 anys, dic, hòstia, has de fer alguna cosa per sortir d'aquí, no? I hi havia com la proposta de fer el PREDAE i el DAE,
El DAE és el Departament Especial d'Atenció Especialitzada per delictes que estan relacionats amb el consum de drogues, que en veritat era bastant obligat passar per allà si volia sortir de permís. Jo volia sortir de permís i volia anar al DAE, però ja es va fer pre-DAE, et feien analítiques i tal, bueno, vaig tenir bastants problemes, em van trobar un porro, em van tornar a baixar, bueno, va ser així una mica. Aleshores va passar també circumstàncies a casa meva, que ma mare es va posar malalta, va agafar càncer i tal, i aleshores encara més em vaig posar les piles, vaig deixar la metadona. Finalment vaig pujar al DAE, que allà, la veritat no us enganyo, quan jo vaig ser molt feliç al DAE, i canviava total, no?, el DAE del que era Dones 1, no?, el mòdul, començant per un lavabo de porcelana, que això es va fer molta gràcia, no?, que l'altre era de metall. I allà, pues, sí, i allà hi havia, pues, bueno, les funcionàries anaven de carrer, hi havia tot un equip, psicòloga i tal, doncs el DAE se n'han tret de sobre per fer un altre mòdul d'homes, i era l'únic departament que hi havia per les dones amb problemes de substàncies, no? I dius, hòstia, però si tants delictes, no? Bueno, tantes dones estan pagant per delictes relacionats amb el consum de drogues i tal, com es treuen de sobre això, no? I bueno, allà doncs vam juntar-nos les companyes i tal, i pensàvem que teníem com molta sort de bueno, doncs de tenir aquest espai, no?, que ens va poder afavorir, doncs, planificar el que faríem després, no?, en el carrer. I jo vaig pensar, doncs, d'estudiar, d'apuntar-me a major de 25 a la universitat, i bueno, doncs vam idear, doncs, el col·lectiu Cassandra, no?, per fer una mica com de pont, no?, de les dones que sortien de presó al carrer, no?, perquè si surts un dia cap a un altre, tens la teva llibertat, doncs te'n trobes com molt perduda. I bueno, després hi havia aquí un altre també del Defensor del Pueblo, és que és molt bo. En relació a això de que s'ho han patejat el DAE. Las internas carecen de red de atención a adicciones. Con los hombres se realiza un trabajo global que se inicia en la unidad terapéutica de los centros penitenciarios y se continúa en tercer grado con el apoyo de la comunidad terapéutica especializada en adicciones Almogaren, que cuenta con recursos residenciales, o sea, casa y todo. Las mujeres carecen de esta oportunidad, tanto en segundo grado en CP Las Palmas como en tercer grado en otra. Los profesionales se consideran esto muy injusto y desigual, lo atribuyen al menor número de mujeres y al tipo de problemática de adicciones de ellas, de menos impacto social y menos relacionada con el delito. Se evidencia así que el comportamiento menos conflictivo agresivo de la mujer, en lugar de abrirle oportunidades, tiene la paradójica consecuencia de limitarle oportunidades, produciéndose una situación de desigualdad manifiesta. Realizadas las pertinentes sugerencias al respecto, son rechazadas. Llama la atención la pasividad dominante y la falta de planificación con que se aborda el proceso de retorno a la sociedad de las mujeres internas. O sea, heavy. I aquí a Catalunya, pues, ha passat més o menys el mateix, perquè el DAE no existeix. I l'altre dia vaig estar mirant una notícia que del 2019, que de Comissions Obreres del Sindicat dels Funcionaris, i en el que deia que el mòdul 1 de Brians estava ingovernable, perquè havien tancat el DAE, havien tancat Dones 2, havien tancat l'enfermeria, perquè ara és mixta, i claro, pues, les dones no estan classificades, estan totes juntes, una xavala de 18 anys amb una de 64, cada una amb les seves circumstàncies. I hòstia, pues és molt greu, no? I en els informes del síndic no diu això, no diu res de tot això. O sigui, i això també és greu, no? O sigui, a les dones, en l'informe de l'informe català de prevenció de la tortura del síndic de Greuges, el 2017, diu que des del 2016 s'està fent un apartat de drets i garanties de les dones. O sigui, des del 2016.
I què ocupa això? Ocupa tres línies. I què parlen? Parlen de si no sé què de la bugaderia de Mas d'Enric, que no saben quanta roba s'ha de portar a la bugaderia. Hòstia, no hi ha més coses? O sigui, sí que també parlen de que, bueno, que es queixen dels tallers formatius, no? Perquè és veritat, perquè hi ha molta desigualtat i en lo laboral també. I ara l'últim, que són dues línies, al respecte d'això laboral. Digo, el trato recibido, acceso al trabajo y tratamiento, el trato recibido en esta materia por las internas hace replantearse el concepto de que ellas tienen la administración. ¿Sabes a ti? Sí. Pudiera pensarse que las considerara no productivas incluso desde el punto de vista cognitivo. Las restricciones que viven día a día en esta materia chocan con la esperanza ante su futuro. Allà a Brians fèiem sondes que la pagaven a 0,0 cèntims i era, doncs, bueno, era una feina elaborada, no? Les sondes aquestes, bueno, que per sondar en els hospitals, les tres caixes de tirites i tal. Hi havia companyes, una companya de Cassandra que es va treure la formació per portar el toro, no? I va fer allà a Brians, amb una altra noia. I la van acabar, la van fer bé i tal. Quan van necessitar un torero, una torera, doncs no van voler agafar l'Andrea, no van voler agafar-la. I amb això tot, no, el que comentava l'Eli, no, tot molt estereotipat, molt sexista, taller de geriatria, taller de costura, doncs, i la peluqueria, i les activitats per sortir a fora havies de ser, doncs, tenir, no tenir partners disciplinaris. Jo al carrer Major el vaig veure ben poc. La veritat, ja després quan estava en el DAE i tal. I bueno, doncs continuo perquè si no m'allargaré molt jo, que volia explicar també el de... Vale, doncs després, doncs, al final estic en el DAE, quan va ser que em van donar el tercer grau? Em el van donar el 2009, un mes abans que morís ma mare, em vaig poder despedir d'ella i va ser, la veritat, que molt maco. I em vaig haver de quedar en el DAE perquè no volia anar a secció oberta, perquè jo vaig fer un curro amb mi mateixa brutal i bueno, sanejant moltes coses i en un principi vaig pujar al DAE, no, tampoc tenia molt plantejat deixar la droga, perquè és així, volia sortir de permís, pues ho vaig fer, no? I vaig recuperar pues, moltíssimes coses, no? La confiança en la meva família, les meves filles, vaig fer una mica carrera de fondo, no? De tot el que no vaig fer tots aquells anys, treure la caneta a cotxe, portar-me a la universitat, bueno, l'accés, després a la universitat, i després treball i tal, i bueno, ja vaig ser aquí. Aleshores, vinga, va, el segon apartat, què podríem fer per canviar la situació de les dones a la presó, no? Bueno, sota el meu pare, pues, abans que res, tenir-les en compte, saber que existeixen, que cada vegada hi ha més dones a la presó a nivell mundial. En els últims 10 anys ha crescut la població penitenciària femenina 17% i encara més elevat a Àsia i a Sud-amèrica, que a Sud-amèrica ha sigut fins al 53%, o sigui, tot delictes relacionats amb tot amb la droga, no? Amb aquesta guerra fallida, no? La guerra contra les drogues, no? Del govern dels Estats Units i tal, i que justament aquest any han fet 50 anys, i bueno, com que no se n'adonen, no? Que això no funciona, igual que les presons, que tampoc funcionen, que la delinqüència no disminueix i cada vegada hi ha més gent a les presons, no? I aleshores, doncs, tot aquest aparell, per què, no? I no m'acabes d'entendre. I aleshores, bueno, pues, jo què sé, no? L'Elisabet també dèiem, no sé quantes dones hi ha a la presó aquí a Catalunya, 500? 700? 524. Ah, 524. Sí, clar, les dones són el 7% de la població penitenciària total. Doncs, jo què sé, anar i veure quin és l'historial, no? De totes aquestes dones, les circumstàncies que l'han portat a presó i tal, no? Hi ha un exemple molt, molt xulo que m'ha apuntat aquí, que del 2011 Costa Rica va revisar la seva legislació sobre drogues
per introduir una major proporcionalitat, que és el que no hi ha, no? La proporcionalitat, no? El delicte, la proporcionalitat de la pena, no? Que no existeix, bueno, no sé que existeix, però... I, bueno, i també doncs, amb una perspectiva de gènere. Doncs van, el que van fer, aquesta reforma, van, va beneficiar inicialment a 150 dones que van sortir immediatament de la presó. O sigui, això, doncs per què no podríem fer aquí? Per què no? Per què no? No? O sigui, aquestes dones doncs, tenen un historial de victimització que té la Marinera, o sigui, no, no pots fer una, com un quadrante i mira, aquesta dona ha vingut a Colòmbia a l'aeroport, pim pam, 8 anys. No es pot fer això, no? Perquè aquesta dona, doncs, doncs té tota una història darrere, no? I té uns fills allà, i hi ha moltíssimes dones, sud-americanes a la presó, moltes, quasi la meitat. Després, que, a veure, doncs sí, també picar els polítics i dir-los, a veure, no se'ls cau la cara de vergonya, que es facin respectar els acords, que es facin respectar els acords que han sigut presos internacionalment, no? Els exemples de les regles de Bangkok, que fa 10 anys també, que van signar pels estats membres, i bueno, 4 diuen, 56, alternatives a la presó tenint en compte l'historial de victimització i cura dels fills. 58, no separar les dones de la família i comunitat sense donar atenció al seu historial i als seus vincles familiars. Què passa? Aquí a Espanya hi ha 4 presons de dones. A Catalunya n'hi ha una, Barràs, que tampoc és exclusivament de dones perquè és secció oberta. O sigui, una dona que té un mal comportament, aquella noia de 19 anys que la van portar i es va matar, doncs estava molt lluny de la seva família. I bueno, doncs això, picar la porta als polítics o al síndic i fer pressió, perquè és que són invisibilitzades, ningú preocupa molt poca gent, no? I després, doncs, bueno, ja per acabar, també el que comentava l'Elisabet, no? la cultura del càstig i la lògica punitivista i la lògica prohibicionista que no acaben fent tampoc res, que és com si ens tractessin, o sigui, nosaltres les dones a presó ens infantilitzen i no? Perquè encabir-te en aquest d'això, intentant que agafis un altre cop el rol que vas perdre, domesticitat, portar-te, és infantilitzar-la, però és que el sistema, a nosaltres que estem fora, també ens infantilitza, perquè amb el prohibicionisme, per exemple, del cannabis, o, no, sí, és que som tontos o que jo ja sé el que m'ha fet dany o no m'ha fet dany. Jo crec que no hi hauria tant problemes de drogues si la droga es legalitzés, que pot caure això com una bomba aquí, però i després també, si haces esto, cuidado que vas a entrar en la prisión. No, és que és una mica, és infantilisme total. I bueno, crec que vaig acabant perquè he parlat massa estona, no? Pots parlar fins que torni l'Anna i que et presentarà. Ah, vale. I bueno, mira, des de que jo vaig sortir de presó, que ara ja fa un temps, o sigui, han sortit moltíssims col·lectius, associacions, o sigui, n'hi ha molts més que quan jo vaig sortir i els buscava i no els vaig trobar. Hi havia dona i presó, però just, doncs just quan nosaltres vam sortir les vam buscar i ja no estaven. I crec que, jo què sé, potser també les noves generacions, no? Tenen una altra visió del món també, que estem cremats, que ja no tenim més ganes de seguir amb aquest sistema tan opressor i amb por, no? Que és el que vol el sistema, no? De tenir-te amb por i de tenir-te collat. I res, doncs moltíssimes gràcies per escoltar-me. Hola, moltes gràcies a totes per haver vingut i jo he de dir... No, aviam, et diu això quan ella va venir a l'any 2014 i es va aixecar perquè va dir que la gent d'ensenyament
s'aixecava per parlar. Però jo més aviat soc de cul a la cadira. Però, a mi si totes estan assegudes, però a mi m'agrada parlar. De seguida parlarà la Carme, perquè estic notant que, té moltes, moltes ganes de parlar. Sí. La Carme parla poc, però parla just el que ha de dir. Per exemple, senyor president, posi les urnes. Senyor president, posi les urnes. I aquí la tenim per haver-ho dit. Però bueno. Aviam, si fem una mica d'història, vam convidar abans del 9 de novembre del 2014 perquè les feministes per la independència som com som i teníem queixes de l'ANC. No podia ser que al secretariat hi hagués tan poques dones. No podia ser que la propaganda i tot fos en masculí. Aquí la Núria va sortir amb un paper dient voluntari, i on estan les voluntàries? I la tercera, que era fonamental, era que no existia la sectorial de dones. És a dir, quan ens va voler apuntar a la sectorial de dones, allà baix aquell senyor que hi ha a l'entrada va dir no, no, no hi és. Ja no hi és, ja no hi és el senyor. Pobre home, però no era culpa d'ell. Era d'aquella Isabel que va ser molt valenta de sortir i dir jo era la responsable de la sectorial de dones. Jo escrivia i com ningú em deia res, doncs la vaig anul·lar. I aquí va quedar la història. Sort que amb la Montse Higueres vaig trucar per la mateixa porta de Marina i vaig dir, Montse, estic emprenyada, que no pot ser, no faig. La qüestió, un moment, que parlo amb la Carme, presidenta en aquell moment de l'assemblea. Ah, doncs pues podíem no parlar. I va venir aquí a cada dona. I va venir moltes més dones, al principi tenia de ser una cosa petita, però de petita no va ser res. I vam preparar que la que va fer tot el discurs va ser la Tània Verge, que ara està on està, i ella va fer l'interrogatori. Bueno, doncs ho va passar amb nota de sobres, perquè tot ens va donar la raó, ens va donar les raons que hi havia i es van solucionar moltes coses. Per exemple, la sectorial de dones es va posar en marxa, va funcionar i funciona. Passat el temps, ja és l'honorable presidenta del Parlament de Catalunya. La felicitem, ens felicitem, ens convida, immediatament organitza les xerrades aquelles mensuals que feia el cicle de dones amb totes les conselleries, i llavors podíem aprendre coses, era la Luz, per exemple, i podíem fer preguntes, jo em vaig posar al cap que tenia que fer preguntes, no hi havia manera que diguessin anar drets, deien qualsevol cosa, però llavors la Carme em mirava. I jo ja em quedava contenta, ja ha vist que hem vingut. Bueno, que les seves intervencions al Parlament sempre va ser menció de les dones que havien assassinat, del minut de silenci, de cridar l'atenció, inclús quan va ser el moment de la proclamació de la República. Vas tenir com previ el fer menció a les dones que en aquell moment havien matat. Llavors, jo no m'estendré, encara que l'Elisabet ha dit que 10 minuts, jo 10 minuts, no. Perquè tots som teus i jo penso que jo vull saber què explicaràs tu. Però he agafat el teu llibre i a part de que aquell... No, això no et serveix a tu. A part de que a la pàgina 33 surt un Nadal que et va semblar que hi havia uns petards, etc. Allà érem unes quantes de per aquí,
a Mas Enric i sí que van sonar els petards. Allò va ser cert. No, però era una cosa que dius que és molt, molt interessant i és que el fet de que heu estat vosaltres, no només la Dolors i tu, a la presó, sinó els homes també, ha cridat l'atenció, ha fet visible que existeixen les presons i la barbaritat que són les presons, etc, etc. Vull dir que això és important. El que va ser impressió... S'acaba la pila. Bueno, doncs, aviam, aquí el que vull dir és... No, el que és, jo li he d'agrair que va ser la lliçó sobre dret, ja t'hi diré demà, de parlamentarisme que va fer davant de l'interrogatori de la fiscal al judici. Tu estaves allà amb el llibre vermell explicant amb tots els ets i uts el significat del valor democràtic de la institució que vas presidir i et vas fer escoltar. I la teva dignitat personal i institucional com a presidenta del Parlament va quedar fora de dubtes per propis i estranys. Tu ets la presidenta i sempre ho seràs. Benvinguda a Cala Dona. A veure, bueno, ja veieu que l'Anna m'estima, no? Jo també l'estimo. A veure, estic molt, molt contenta de ser aquí. Entre companyes, entre amigues, em sento com a casa. Em fa moltíssima il·lusió venir i retrobar-me amb tantes i tantes amigues. I evidentment molt contenta de compartir la taula amb la Mònica, amb l'Elisabet i amb l'Anna. Volia començar amb una cosa que ha dit la... Sabeu quan hem entrat que ha començat aquella veu, no, de la presó? Doncs jo, una anècdota. La primera vegada que això ho vaig sentir al Calameco, em vaig posar a la cua, no, de medicació, i quan arribo allà diu, però que vostè està medicada, dic, ai, m'havia entès meditació i feia cua per pensar que era meditació. Perquè clar, jo em tenia clar. Cridava medicació, però clar, quan entres estàs en xoc, no? Jo vaig entendre meditació, i vaig posar la cua i vaig dir, ai, li diré la Dolors, que no l'haurà sentit, que està en meditació i ens ha mis... I quan el tio allà, clar, entro allà, diu, però, la vaig debatre a l'aga, diu, però, vostè no tiene medicació, i jo, com medicació? Diu, una planxa, no? Llavors, quan això he sentit, evidentment, m'ha colpit, però he recordat aquesta anècdota, no? Perquè sóc positiva i sempre intento recordar les coses bones, no? Això d'una banda. De l'altra banda, aprofito per donar-vos les gràcies a totes, perquè m'he sentit molt, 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 molt acompanyada, moltíssim. És a dir, us estic infinitament agraïda. A més, vosaltres sabeu que veu treballar molt perquè ens visibilitzessin especialment a les dones, no? Perquè quan van entrar a la presó la Meritxell Borràs i la Dolors Bassa, les pobres que hi van estar un mes van estar completament oblidades, no? Jo crec que arran d'aquesta situació us veu començar a mobilitzar i va sortir precisament Cap Dona en l'Oblit, no? Que això ens ha ajudat moltíssim. I per tant, us ho vull agrair infinitament, no només per mi, sinó per la meva família. Perquè la meva família, a la meva mare especialment, l'ajudava molt saber que hi havia moltíssima gent al darrere. Saber que hi havia gent a Mas d'Enric, que cada dia hi havia gent, saber que per Nadal hi havia gent, saber que a tot arreu hi havia gent i saber que tenia aquest grup de dones que treballaven molt i que no ens oblidaven i que sempre pensaven en nosaltres, no? I per tant us ho vull agrair perquè això ha ajudat molt, m'ha ajudat a mi però també ha ajudat a la meva família. I ara que tinc l'ocasió i que us tinc aquí,
us ho volia dir. Gràcies, gràcies, moltíssimes gràcies. Després un comentari, després ja us explicar una cosa que ha dit l'Elisabet que m'ha cridat l'atenció, no? Perquè tu has dit que ser dona és un privilegi. Jo, clar, mai no m'ho havia plantejat, és a dir, jo estic orgullosa de ser dona i no seria cap més altra cosa que dona. Però no sé si podem dir que ser dona és un privilegi amb la nostra situació actual, no? És a dir, que ens agrada, que n'estem orgulloses, però perquè no sé si no es pot malinterpretar, saps? És a dir, pels masclistes precisament, no? És a dir, mira, ser dona és un privilegi, perquè clar, no treballen, no fan res, enteneu? Llavors m'ha cridat l'atenció, no passa res, és una cosa que no m'havia plantejat mai. Potser sí que es pot entendre com un privilegi. Jo ho entenc, jo n'estic orgullosa i no seria cap altra cosa. Però no sé si diria que és un privilegi amb la nostra situació actual ser dona, no? Bé, una altra cosa que també m'ha agradat molt, que és dir, fem aquest acte perquè em dóna la gana. Jo això, perquè em dóna la gana, utilitzo molt el tema de parlar el català, no? De vegades et pregunten, no, a Catalunya no tant, no? Però quan vas pel món, no? Sobretot per Espanya, per què parles català, no? I al final dius, escolta, perquè em dóna la gana. I ja està. I això no té cap resposta. No et poden dir res, no? Perquè al final ja estàs tan cansada que jo utilitzo per això, perquè em dóna la gana. I es queden, jo crec que es queden tan aturats que no s'ho esperen perquè sempre estan acostumats a que ens disculpéssim, donéssim explicacions, no sé el que, escolta'm, perquè em dóna la gana i em quedo tan ampla. I m'ha agradat quan has dit perquè em dóna la gana, dic, mira, molt bé, ja estic d'acord. Molt bé, ara sí que us començo a parlar, no, en general. A veure, el sistema penitenciari és un sistema tancat. Què vol dir que és un sistema tancat? Vol dir que, per exemple, nosaltres, el sistema de salut o el sistema educatiu, són sistemes oberts. Oberts vol dir que els coneix tothom. No? Entreu a la classe, ara en pandèmia no, però normalment entrem a la classe, parlem amb el mestre, veiem el que mengen, sortim al pati, ens porten àlbums, ens donen un programa, sabem el que fan. Als hospitals exactament igual, anem al CAP, parles amb el metge, entres a tot arreu, vas a l'hospital, entres a l'habitació, veus el que mengen, parles amb el metge. El sistema penitenciari és un sistema tancat, s'amaga. És a dir, no es vol que se sàpiga el que passa allà. I per dos motius. Primer motiu, perquè com deia l'Elisabet, és l'iceberg del sistema patriarcal. I el segon motiu, perquè s'entén encara a la presó com un càstig. Les persones s'han portat malament i han d'estar allà tancades. I per tant, com que estan allà tancades, no cal que et sàpiguen res, no? I això també va juntament a que la majoria de gent que tenen familiars a la presó no en parlen. No en parlen. Ho amaguen, perquè els sap greu, perquè no ho admeten, perquè precisament com que es veu com un càstig, perquè es veu com la situació, el resultat d'una cosa que s'ha fet malament, s'avergonyeixen i no en parlen. És a dir, clar, en lloc de veure la presó o el sistema penitenciari, és un producte de la nostra societat i per tant en som tots responsables. I precisament per això, com que la nostra societat és estructuralment masclista, que vol dir que el masclisme està absolutament i per tot a tot arreu, també la presó. I la presó és encara més masclista. Precisament perquè és aquest sistema tancat, aquest iceberg, punta de l'iceberg que explicava l'Elisabet. I per tant encara és molt més masclista del que pugui ser la nostra societat. No? I abans la Mònica, a qui vull felicitar públicament, perquè crec que se n'ha sortit d'un món molt complicat i crec que hi ha moltes noies que no se'n surten i ella ho sap bé i per tant crec que ha fet un esforç, estic convençuda, ha fet un esforç sobrehumà perquè hi ha moltes noies que els passa com a elles, és a dir, la majoria de noies que estan a la presó són per delictes que es diu contra la salut pública, és el tema de drogues, perquè comencen consumint, acaben robant per consumir i al final les enganxen, és una mica el seu sistema. El que passa és que potser els passa una mica més joves que ella. Tu vas entrar
als 29 i normalment jo la majoria que he conegut són més joves, no? Però ella és un cas molt, molt típic, no? De les dones que hi ha aquí a Catalunya a la presó, el qual vol dir que totes podrien estar perfectament en tercer grau. El qual vol dir que podrien estar molt més poques a la presó. I la vull felicitar perquè realment crec que és un exemple i que està molt bé que vagi explicant-ho, perquè això és la prova de que costa, però te'n pot sortir. I crec que a les mateixes presons l'haurien de convidar a fer xerrades a que ella expliqués la seva experiència. Crec que estaria molt bé, perquè això estimularia a les altres noies, no? Perquè ella sempre diu que és molt difícil, que no se'n pot sortir, perquè ella ho explica molt bé, no? És a dir, quan estàs allà dins, tu no penses, elles no pensen en deixar la droga, al contrari, pensen en sortir per tornar a consumir. Vull dir, que és el que et passava a tots i passava, els passa a totes, no? I ella, i quan els ho expliques, elles diuen que no ho aconseguiré, que no podré sortir, és a dir, ni s'ho plantegen. Jo crec que estaria molt bé que el seu exemple s'expliqués perquè es veiés que realment amb força de voluntat es pot sortir, no? En tot cas, està molt bé i et vull felicitar públicament per la teva, bueno, per com te n'has sortit, no? Bé, un cop dit això, clar, a part de que és això, no? És a dir, la societat és masclista, la presó és encara molt més masclista. I les dones patim una doble, però jo crec que també una triple condemna. La primera condemna que t'imposa el jutge. Després una altra condemna perquè tu, a Catalunya, com bé s'ha dit, l'única presó que és de dones, i encara només és de dones quan estàs en règim intern, perquè si estàs en tercer grau en règim obert hi ha homes, però l'única que està, diguéssim, en règim intern que és de dones és la presó de Batràs. La presó de Batràs, a més, és la més vella de Catalunya, és de l'any 1929. 1929. I en canvi, les tres presons més noves són presons d'homes. Mas d'Enric, que la que estava jo, és la més nova. Lladoners i Puig de les Basses. I la que és única i exclusivament de dones és la més vella, que és Batràs. Aquesta és la situació. Per tant, quan una dona és jutjada i condemnada, vas a parar a una presó d'homes. I vol dir pensada, feta i construïda per homes. Absolutament, no? I això és tant en l'alimentació, pensada per homes, amb els espais, amb la feina, els cursets, que fan cursets de formació, és a dir, tot, absolutament tot pensat per homes, no? Jo sempre dic, a Mas d'Enric i a Puig de les Basses, per exemple, hi havia camp de futbol, camp de bàsquet, de fulbet, de handball, absolutament de tot. Una sala de màquines, d'aparells, fantàstica. Però en canvi, si volies fer pilates, volies fer ioga, no hi havia cap espai, perquè no s'hi havia pensat. No? I l'exemple que jo sempre poso, que quan va entrar a Mas d'Enric, no hi havia secadors de cabell, és a dir, les dones no tenien secadors de cabell. Clar, i jo vaig entrar al juliol, però vaig pensar, escolteu, aquí al desembre, sense secadors, com ho feu, no? Clar, i el tema era, que també ho ha dit abans la Mònica, que elles tenien falta d'autoestima, és a dir, el tema de falta d'autoestima feia que no ho haguessin demanat. Però el més trist és que ningú havia pensat que en aquella presó hi havia dones que ens daven un secador. Per què? Perquè sempre es pensava en els homes. Sempre. I per tant, les dones ja s'ho faran, no? És a dir, d'una banda, falta d'autoestima per demanar-ho, però de l'altra, realment, que no es podia pensar que allà hi havia. És veritat que només hi havia 40 dones i si tu compares hi havia 700 homes, perquè sempre et posaven aquesta excusa, no? Que també abans ho explicava, és a dir, a sobre que són menys, en lloc de premiar-nos perquè són menys, ens castiguen. Ja estem en presons d'homes, amb una situació greu, sense recursos, sense poder demanar res. Hi havia coses tan disbaratades, per exemple, no sé, a l'economat de productes per a fer esport n'hi havia la tira, però per exemple, productes d'higiene femenina hi havia un i ja estava bé, no? I coses tan insòlites que
quan portaven pintaules de color vermell, doncs em portaven 100 de color vermell, totes de color vermell, fins que no s'acabaven aquells 100 no en portaven uns altres, o portaven tint de cabell de color vermell, i totes amb el cabell de color vermell, i fins que no s'acabés el color vermell no en portaven cap altre. És a dir, clar, és a dir, coses d'aquestes tan absurdes, però tan absurdes perquè ningú no hi havia pensat, i quan tu parlaves i els feies reflexionar, dient, doncs és veritat, no? Teniu raó, això és una cosa fàcil de solucionar. Però a mi el que em cridava l'atenció és que ningú havia pensat que allà hi havia dones i que les dones tenien unes necessitats diferents de les dels homes. I quan tu et queixaves sempre et posaven, és que els homes són molts i per tant fem-ho tot per ells, no? Jo, per exemple, amb el d'Enric, amb l'any mig que vaig estar, no vaig aconseguir fer un curs de perruqueria i estètica. Per què volia un curs de perruqueria? Doncs perquè no hi havia cap perruquera d'aquestes 40 dones que hi érem. I per tant, quan havíem de tallar-nos el cabell, doncs mira, pito colorito, va, jo te'l tallo, tu me'l talles a mi. Llavors, clar, un mes, dos mesos, tres mesos no passa res, però quan ja portes un any o dos allà, sí que passa. I vés, escolta, doncs fem un curset. Ah, no, allà tot era curs per a homes. En canvi, a Badràs al contrari, el Badràs deia, però escolta, no feu tants cursos de perruqueria, és al contrari. És a dir, que, clar, tot era un sistema de vist, tot era una visió masclista, no sé si masclista, és a dir, a Badràs fem cursos de perruqueria, d'estètica, de manualitats, i en canvi, a Mas d'Enric, tot fem cursos per a homes. És a dir, tot és una visió masclista, malgrat que Badràs és una persona de dones, i està molt bé que fem perruqueria i estètica, fantàstic, però home, també fem una altra cosa. No? És a dir, que això que deien de que t'infantilitzen, no? I acaben d'alguna manera pues, fent aquests cursets per un estereotip. No? A Badràs, com que som dones, fem la tira de cursets de costura, no? Cada any fan una desfilada de modes de costura, fan cada any dos o tres cursos de costura, de perruqueria, de manualitats, i ja està. I en canvi, a Mas d'Enric, tot coses de soldadura, és a dir, vull dir que d'alguna manera dius, una cosa està bé, vull dir, les dues coses, ni una està bé ni l'altra està bé, totes dues estan malament, no? Aquesta és la situació que a mi em va cridar l'atenció, no? Clar, jo he estat a quatre presons, no? He estat al Calameco, he estat a Mas d'Enric, a Mas d'Enric només hi vaig estar 22 dies, després, a Puig de les Basses, 22 dies, després a Mas d'Enric i després a Badràs, no? I el fil conductor de totes les dones que he conegut en aquesta presó, hi ha un fil conductor que uneix a totes les dones que he conegut en aquesta presó. I és que a la majoria de dones que estan a la presó els han fallat els dos pilars fonamentals, que són la família i l'escola. És a dir, i per tant són en general persones que no han tingut ni cap oportunitat, és a dir, són persones que de vegades es parla de donar-los segones oportunitats, però jo crec que a aquestes dones se'ls ha de donar la primera, perquè no han tingut cap oportunitat. És a dir, jo quan vaig entrar a la presó, clar, em vaig començar a creuar, la meva vida es va creuar amb moltes dones que jo mai no hauria conegut si no havia entrat a la presó, i que segurament mai més no em tornaré a creuar, la meva vida no es tornarà a creuar amb la seva, perquè tenen un context molt diferent del meu, i per tant jo no les tornaré, és a dir, no tindré cap més oportunitat de conèixer-les i d'ajudar-les, a no ser que jo les vegi a veure expressament a la presó. Llavors, clar, a mi conèixer aquestes dones em va colpir. És veritat que tots sabem que, és a dir, tots sabem que les dones que estan a la presó estan en una situació molt precària. Tots sabem que la majoria de dones que estan a la presó són dones molt pobres, perquè la pobresa està feminitzada. És a dir, i les dones que estan a la presó tenen menys recursos i són més pobres que els homes que estan a la presó. I tots sabem que les dones que estan a la presó
la majoria d'aquestes dones han tingut moltes dificultats i han estat en famílies molt complicades o han tingut falta de suport familiar, han tingut falta d'amor, han anat a l'escola malament o han anat a l'escola de manera intermitent. Tots ho sabem, però clar, una cosa és saber-ho i l'altra és viure-ho cada dia i trobar-te-ho cada dia durant les 24 hores del dia. Llavors a mi això em va colpir molt i el que més em va colpir és que jo em vaig preguntar si aquelles noies haguessin estat filles meves o filles vostres, estarien a la presó? Jo penso que una immensa majoria no. I això em va fer replantejar que jo tenia, vaig sentir la necessitat de donar-los veu. Vaig tenir la necessitat que elles parlessin, expliquessin les seves històries, perquè la gent les conegués, perquè vaig pensar que l'oportunitat que nosaltres estiguéssim a la presó també havia de ser una oportunitat per elles, perquè la gent conegués la seva història, perquè la presó es conegués, perquè la presó no es coneixia. I vaig pensar, sí, com a mínim la nostra estada a la presó serveix perquè aquestes dones es coneguin, milloren la seva vida, ja no hauré perdut tant el temps, no? Perquè quan estàs a la presó tens una sensació de pèrdua de temps horrorosa. I per tant, si pots fer alguna cosa que penses que no serà una pèrdua de temps i pot ajudar, no?, aquestes dones a que es conegui la seva situació, a millorar la seva situació, això a mi també, vull dir, també era una mica egoisme per part meva, m'enteneu? Perquè és clar, jo estava dient, jo m'he perdut moltes coses, no?, importants de la meva vida, aniversaris dels meus fills, naixement del meu net, quan el meu net gran va començar a caminar o a parlar, és a dir, i estant aquí perdent-me tot això, necessito que el que faci aquí dins valgui la pena. És a dir, que com a mínim no digui, m'he estat aquí més de 3 anys i no he fet res, no he fet res d'utilitat. I llavors jo també vaig pensar, doncs, era intentar explicar la història d'aquestes dones. I per això vaig utilitzar el llibre, vaig explicar que totes les històries són reals, els noms estan canviats, però són dones reals. I aquesta és la majoria de dones que estan a la presó. No? Llavors, clar, és veritat que són delinqüents, perquè han comès delictes, però també la meva teoria és que són víctimes. La majoria d'aquestes dones són víctimes. L'altre dia ens van donar la xifra, l'Elisabet hi era, de que de cada 4 dones que estan a la presó, 3 han patit agressions sexuals. De cada 4 dones que estan a la presó, 3 han patit agressions sexuals. Per tant, aquestes dones són víctimes. Abans de ser delinqüents han estat víctimes. Han estat víctimes víctimes de la seva família, víctimes del sistema i després víctimes dins de la presó. I per tant, la pregunta és, si no haguessin estat víctimes, serien delinqüents? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Aquestes dones no han tingut ni la primera oportunitat, és a dir, a mi em deien, no, és que tothom es mereix una segona oportunitat, no? Deien, no, jo els deia, no, és que aquestes dones no han tingut ni la primera, per tant es mereixen una oportunitat. I la meva teoria era, o és, que si no haguessin estat víctimes, la majoria no serien delinqüents. A veure, evidentment que hi ha dones que han tingut les mateixes oportunitats que nosaltres, i que han delinquit, evidentment, exactament igual que els homes. És veritat, això. Jo sempre dic que, com la Maria Mercè Marçal, no?, que som dones, però no som santes, no? Per tant, evidentment que hi ha dones que amb les mateixes oportunitats han delinquit, però la immensa majoria no. Les dones cometen delictes menors, la majoria relacionats amb la droga, relacionats amb el consum de droga, delictes que podrien estar perfectament al carrer, delictes molt menys violents que els homes, molt diferents. I abans donàvem les xifres, és a dir, a Catalunya hi ha uns 8.000 homes a la presó, hi ha 524 dones a la presó. Clar, d'aquestes 524 dones, la majoria podrien estar en tercer grau perquè són delictes menors. No tenen per què estar tancades. Hi ha alternatives a la presó. A tots els països hi ha alternatives a la presó. A Itàlia les dones que estan embarassades no estan a la presó, estan a casa seva, recloses però a casa seva.
o hi ha el tema de les polseres aquelles electròniques. Aquí no s'utilitza gaire d'aquests recursos, aquí és la presó. Llavors, hi ha alternatives, s'han de buscar. No s'han de buscar, hi són, s'han d'aplicar, diguem, no? Aquesta és la realitat. Clar, aquí també hi ha una altra cosa que també vaig parlar l'altre dia, de la salvatjada de la presó preventiva. És a dir, jo no sé si tu, Mònica, vas estar en presó preventiva, però si vas estar a Barras vas conèixer que hi havia moltes noies en presó preventiva. En presó preventiva què vol dir? Que vas a la presó a espera de judici. Clar. I ja veurem quan passa aquest judici. Pot ser un any, pot ser dos, pot ser quatre. És a dir, és una salvatjada. Perquè són dos anys, però te'l poden allargar dos anys més. Ara imagineu-vos, una persona pot estar quatre anys en presó preventiva i la jutgen i li diuen, no, un any de presó. I ja se n'ha passat quatre. Aquells tres anys, qui la compensa? Ningú no la pot compensar. Ningú no la pot compensar. Això és el que li va passar al Sandro Rosell. Però el Sandro Rosell té mitjans i té recursos. I aquest pot interposar demandes, però la majoria de dones que estan a la presó, que no tenen recursos... Però és català. Vull dir que el contra el Rosell... No, però la idea és aquesta, jo us dic, parlo del Rosell perquè tot el coneixeu, que va estar més d'un any a la presó i després li van dir que res, no? Però ell com a mínim, pues s'ha sabut el cas, s'ha conegut, pot interposar recursos. Això passa moltes vegades a la presó, però ni ho sabem, perquè no interposen recursos, perquè no se sap. I per tant, això és una altra salvatjada que també es podria resoldre. No? I després, clar, per mi, o sigui, el tema de la idea, clar, de la presó, d'acord amb el Codi Penal, després no és així, és que és, la presó és per a reinsertar les persones, per a reincorporar-les a la vida, no? Després d'un temps que s'estan a la presó, no? Treballant per a aquesta reincorporació. Això és mentida. La presó no serveix per reinsertar. No sé si la Mònica està d'acord, perquè no... Estic molt d'acord. No serveix per reinsertar, per reincorporar la gent a la societat, perquè a la presó tu no decideixes res. És a dir, no decideixes res. No decideixes ni quan et lleves, ni el que menges, ni quan te'n vas a dormir, ni si treballes, ni si no treballes, ni quan surts al pati. No decideixes res. Llavors, a la presó passa el temps. No serveix. Tu, per reincorporar-te a la societat, has d'estar en contacte amb aquesta societat. No? És a dir, no pots estar 10 anys, 8 anys, 12 anys, com una companya que estava... a mi, a Mas d'Enric, havia estat 12 anys tancada a la presó sense sortir. Clar, quan aquesta persona surti, és impossible que es pugui reincorporar a la societat, és molt difícil. Llavors jo crec que cal fer presons obertes. Jo defenso presons obertes. Què vol dir presons obertes? Vol dir que tu vas a dormir a la presó, però que durant el dia fas un treball, estàs a fora. Fas un treball a la societat, continues treballant, si és que tenies feina, continues fent el que estaves fent, el que passa que, evidentment, per fer això calen recursos, i aquest per mi és el problema. Aquest tipus de presons funciona a països nòrdics, Dinamarca, Holanda, funciona, i funciona molt bé, perquè s'ha vist que quan surts de la presó no hi tornes a entrar. En canvi aquí tenim un percentatge molt gran de persones que surten de la presó i tornen a entrar. Per què? Perquè si surts de la presó i no tens una xarxa familiar, no tens recursos, no tens un lloc on anar, que és el que passa a la majoria de dones, acabes fent el que havies fet abans, acabes fent el que has fet abans, acabes delinquint i evidentment tornes a entrar. En canvi les persones obertes s'ha demostrat que no tornen a entrar, perquè realment funciona la reinserció. Perquè de nit i després de dia fas un seguiment a aquestes persones que tenen una feina, els fan un seguiment i aquesta reincorporació a la societat és correcta, es pot fer.
tal com està ara, és molt difícil fer-ho, malgrat la feina dels educadors que hi són, malgrat la feina dels psicòlegs que hi són, però les inèrcies a la presó són molt, molt, molt complicades. I la realitat és que és molt difícil fer una reincorporació exitosa a la vida, no? A la vida de fora. Per això jo crec que el que l'ha de fer la Mònica té molt valor, perquè és complicat i és difícil, no? I aquesta és la situació. Després, el tema, per mi, el que em va cridar l'atenció també, a part d'això que us deia, que la majoria de dones que estan a la presó són delinqüents, però són víctimes, em va cridar l'atenció el poc nombre de dones que hi havia a la presó. És veritat que també ho sabien, perquè veus els mitjans de comunicació i la majoria veus que els enganxen i són homes, però a mi em va cridar l'atenció que només entre un 6 i un 7% de la població reclusa fossin dones. Això és molt poc, no? Que en tot cas són aquestes 524 que deia l'Elisabet. Clar, això són molt poques dones. I a més, si resulta que d'aquestes 524 dones, de cada 4 d'aquestes dones, 3 han patit agressions sexuals, imagineu-vos si una dona que ha patit agressions sexuals, tenint una xarxa bona, tenint diguéssim un suport familiar, tenint un suport, no? A la feina, tenint un suport psicològic, tenint tot aquest suport i és molt difícil que se'n surti, doncs ara imagineu-vos una dona que ha patit una agressió sexual i que a sobre després es troba a la presó amb una presó d'homes que a més ha de, diguéssim, ha de conviure amb totes aquestes normes que abans us explicava. Clar, a mi això em va fer pensar que realment les dones que estarien o haurien d'estar a la presó o haurien de complir aquest càstig, si nosaltres excloem totes aquestes dones que a part que són víctimes, el nombre seria molt poc. És a dir, jo no sé si s'han fet càlculs, però el nombre seria molt poc. És a dir, que hi hauria molt poques dones realment a la presó. I clar, i això a mi em va fer plantejar per què no s'utilitza aquesta dada. És a dir, ara vosaltres us imagineu que fos a l'inrevés, que hi haguessin 8.000 dones a la presó i només 500 homes? Us imagineu que dirien, clar, és que som més dolentes, és que som no sé el que és, que... És veritat o no? En canvi, nosaltres això no ho utilitzem. I això s'ha d'utilitzar. Perquè què vol dir això? Que nosaltres som més empàtiques, menys agressives, menys violentes, dialoguem més, arribem a consensos, ens ajudem més. Clar, això són valors. Això són valors. Són valors socials i són valors polítics que s'han de posar sobre la taula. Jo per això sempre dic que jo de la presó he sortit més feminista. He sortit igual d'independentista, igual de republicana, però més feminista. Perquè jo estic convençuda, i sempre ho dic, que si hi hagués dones o més dones en llocs de poder, no que tinguessin càrrecs, que de dones que tenen càrrecs n'hi ha moltes. Dones que tinguin poder. Sabeu en aquelles reunions de la ONU o dels bancs, no? O del grup del G7, del Fons Monetari Internacional, que tots són homes, doncs si aquells tots són homes, tots fossin dones, és a dir, allà on es prenen decisions que afecten realment a milions i milions de persones fossin dones, jo crec que el món aniria millor. És que això és claríssim, és que és claríssim. Només cal que mireu les presons. Només cal que mireu les presons. La situació de les presons. Només cal que mireu les dones que estan a la presó, que són el lumpen. Qui pren les decisions? Qui són els narcotraficants? Qui són els grans defraudadors? És que és claríssim, no? Per tant, jo tinc claríssim que el veritable canvi del segle XXI, la veritable revolució del segle XXI, és la revolució feminista. És que les dones tenim el poder. Si no, no canviarem la societat. Llavors jo el que demano és que s'utilitzen aquestes dades, que això s'utilitzi, perquè és
És que és l'experiència, no? Ho tinc claríssim. I després, per acabar, perquè m'agradarà que fem preguntes, a mi el que també em va colpir molt i a mi m'avergonyeix moltíssim és que la justícia no és igual per tothom, que ja ho sabem, totes ho sabem. Existeix la llei però no existeix la justícia no és igual per tothom. Però a mi el que em va colpir és que jo ho vaig veure, és a dir, que jo vaig veure noies que no tenien 3.000 euros per pagar una fiança i s'estaven 6 mesos a la presó. I els grans defraudadors de milions i milions paguen 500.000 euros i no entren a la presó. O fan una amnistia fiscal i ja regularitzen la seva situació i ja mai més entren a la presó. Per tant, les persones que tenen diners, les persones que tenen recursos, o no entren a la presó o hi passen de puntetes. Les persones que no tenen recursos, havent comès delictes molt menors, s'estan a la presó perquè no poden pagar la fiança. I això, com a societat democràtica, ens hauria de fer avergonyir. Per què? Perquè, a més a més, les dones, que la pobresa ja sabeu que està feminitzada, són les que tenen menys recursos per pagar aquestes fiances i són a sobre les que estan més temps a la presó perquè no poden pagar les fiances. I per tant, crec que això és vergonyós. I això m'agrada dir-ho sempre perquè n'hem de ser molt conscients. La justícia no és igual per tothom. Els rics no entren a la presó. A la presó entren els més pobres. I els més pobres, malauradament, són dones. I a més, les dones patim la triple condemna, com hem dit, per ser dona, per estar en una presó d'homes i moltes vegades perquè són mares. Són famílies monomarentals que estan, a més, mantenint els seus fills i que moltes vegades tenen mala consciència perquè els han de deixar amb la seva mare, amb la seva germana o moltes vegades a la Direcció General d'Atenció a la Infància. I per tant pateixen aquesta triple condemna. I crec que això ens ha de remoure com a societat i ens ha de fer reflexionar a veure què podem fer per canviar aquesta situació. Res més, moltes gràcies. Bé, abans d'iniciar el debat, donem la paraula a un altre membre, a un altre integrant de Feministes per la Independència, Maria Lluïsa Cunillera Mateos, que ens recitarà una poesia. Després de tot el que s'ha dit aquí, molt ben dit, molt ben explicat, només com una espurneta, no? Com una espurneta d'esperança i de tirar endavant. Un poema que segur que moltes de vosaltres el coneixeu, de la Joana Raspall i Joanola, que es titula Endavant. Respira fort, que l'aire és teu, i l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagi respirat, és carn com tu. És alè teu, que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja fort, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu, no n'hi ha cap d'altre. La terra té per a tothom camins oberts. Fuig de qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben clar, que el mot és teu i el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llença-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar que el mot és teu. Bé, teniu la paraula totes vosaltres. Endavant. No sé si hem de passar el micro. Et passem el micro. Hola, què tal? Bona tarda. Disculpeu el meu català perquè soc de Madrid, però...
Pots anar poc. Volia parlar de diverses coses. Primer de tot, dic que m'he emocionat i m'emociono encara amb la gravació que heu fet al principi de la sessió. Descriu molt el que passa a les persones dones. Perdoneu, eh? Volia comentar diverses coses. Primer de tot, el que heu comentat sobre el privilegi de ser dona és un poder, és un superpower. És un superpower, de ahí va la pressió, perquè tenim un superpower. I com tenim un superpower que és el que mou el món, per això els homes han decidit que no podíem tenir això. Carme, estaves parlant, no ho sé si és un privilegi o no, és un superpower. Més coses. Les presons estan fetes per a roba gallines i per homes, perquè vivim al patriarcat. Les dones tenim, ens han ensenyat una cosa i els homes una altra. Per això la violència és més forta als homes i les dones tenen delictes de més violència. Tot això forma part del patriarcat. En el bon sentit i en el mal, tant per a dones com per a homes. Perquè molts homes les han ensenyat que han de tenir aquesta violència i han crescut amb això. I nosaltres ens han fet créixer en la aquiescència, en el suportar, en el cuidat, en moltes coses. El que passa a les presons és molt fort, perquè us poso una miqueta en perspectiva. Jo tinc un projecte amb Badarràs i a Brians, o dones. I tot el que s'ha dit aquí, no ho sé quants de vosaltres teniu experiència a presons, però ha sigut molt, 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 molt clar i molt veritat. Perquè les dones estan, si al carrer estem en la situació en la que estem, a presó és multiplicat per 3, per 4, per 5, no ho sé per quan. Se'ns infantilitza. Jo quan vaig arribar a presó, la primera vegada, les dones amb les que treballava, les meves usuàries, em deien senyorita Eva. Perdó, què? Estic aquí per fer un servei per vosaltres. No sóc la senyorita Eva, però les han infantilitzat de tal manera i tenen aquesta cosa tan de he de seguir la norma, he de portar-me bé, és com el pati de l'escola. Has d'estar sense català, has de creure les cames, has de... No pugis d'allà. Els nens no, a les dones sí. Això és una extensió a persones que és un horror. És insuportable. Però volia dar un cop d'esperança. Que és que n'hi ha molta gent treballant a persones, fent un treball fantàstic per canviar aquestes coses. I això passa també. N'hi ha molta gent que és... Jo arribo allà i tinc l'Antonio, que és com un funcionari d'aquests de vieja escuela, que no, aquí no n'hi ha intimitat.
Això em va parar la primera vegada que vaig anar a presó, que aquest tio funcionari es va colar a la meva sessió i va dir, i jo el vaig dir, no, aquest és un espai de llibertat. I em va dir, aquí no n'hi ha ni llibertat ni intimitat. Això són dues paraules molt importants per a qualsevol persona. Llibertat, llibertat a intimitat. N'hi ha molta gent treballant per fer que es canvi i vol agradar-te, Carme, que cada vegada que has tingut un altaveu per la situació política i l'empresonament en què estaves, sempre has donat un cop i un espai per parlar de les dones a la presó. I vol agrair-te. I ja està. Gràcies. Moltes gràcies. Hi ha una altra pregunta, Maria? Bueno, jo volia comentar que per mi quan penso en presons, primer penso en ràbia, molta ràbia, després en injustícia, després sobretot connecto molt amb la tristesa, després amb el suïcidi, amb depressió. Després també penso en drogadependències, després també penso en els traumes i en els càstigs. Per una banda, en els càstigs a la gent que està presa i després en els càstigs a la gent que són solidàries amb les persones preses. Allà estava amb dos amics de l'adolescència i vaig comentar que vindria la xerrada i vam dir que ostres, jo tinc 34 anys i fa, o sigui, des dels 16-17 anys que amb un d'aquests amics ens vam enamorar de les idees d'ocupació, de col·lectivitat, a la Hamsa, i des d'aleshores vam començar a rebre les hòsties, la repressió, que per la nostra militància llibertària, molt resumidament, vull dir, hi haurien històries, o sigui, 10.000 històries que serien impossible de resumir aquesta tarda, que la primera, per exemple, va ser el suïcidi d'un company després d'un interrogatori de Cornellà, la detenció de l'Armengol quan eren menors d'edat, la descoberta dels fitxers il·legals de la comissaria de districte de Sants. Amb 19 anys vam viure el nostre primer registre policial també a casa per un company anarquista, però ens va afectar a totes. Després, jo personalment, amb 24 anys vaig viure la detenció, una detenció il·legal, on també es va demostrar que hi havia fitxers policials dels Mossos. Vaig estar jutjada a l'Audiència Nacional, on es va fer públic aquests fitxers que tothom sap que existeixen, però ningú fa res. Amb això vull esmentar la persecució política cap a totes les persones que ens solidaritzem i que som llibertàries. També em vaig fer més endavant feminista. Més endavant també vam patir... a part, vull comentar que una cosa és hi ha la repressió, després quan pateixes la repressió hi ha l'atemptat a la teva imatge, perquè nosaltres, per exemple, vam viure l'atemptat a la nostra privacitat amb un reportatge de Telemadrid, per exemple, que ens vinculava amb ETA, amb el terrorisme, per el simple fet d'haver estat a una protesta del 15M
on per exemple a mi se m'acusava d'empentes, no? Que bueno, de fet Generalitat i el Parlament també va interposar una denúncia a Manos Límpies i la Fiscalia, que era, no, contra les altres institucions de l'Estat, que malauradament va crear jurisprudència en contra vosaltres. Més endavant també hem viscut la... No, parlo en plural perquè és un nosaltres, vull dir, també no és que sigui una egocèntrica i vulgui parlar de mi, vull parlar de la història col·lectiva de moltes de nosaltres. Hem viscut l'operació Pandora, on també desenes de companyes van ser represaliades, també un altre registre policial, que vol dir perdre tots els ordinadors, els telèfons, que després t'ho tornin al cap de 2 anys desmuntat i, bueno, imagineu-vos que entren a casa vostra, els vostres ateneus, no? Com si entressin aquí a cada dona i us ho desmuntessin tot l'impacte que amb els anys ens estem adonant que tenim, no? Després, Pandora 2, per exemple, va ser una altra operació policial contra anarquistes, però sobretot, i no gent en llibertària, sinó contra molta gent que estava acollint a gent que anava a visitar altra gent. Després va venir Pinyata, que era igual, i també amb això ho connecto amb la... Després vindrà una part positiva. Després ho connecto també amb el vincle que jo he tingut amb les companyes preses. De fet, tu, Carme, vas estar amb una companya meva, la Lisa. No sé si la recordes d'ella. A Batràs. Sí, senyora, sí. Sí. Que jo et vaig donar un llibre i tu em vas donar el boli. Sí, senyora. Sí, senyora. Sí, a través de la Lisa. Sí, sí. Sí. Doncs, bueno, i amb això també vull dir que a conseqüència de, per exemple, la meva militància en contra de les presons, perquè, i no meva, sinó de moltes altres companyes, per exemple, organitzant el 31 de desembre la marxa contra les presons, o per exemple, quan fa molts anys moltes companyes, jo no, però, bueno, no anava a visitar l'Amadeu Caselles, però moltes sí, a conseqüència d'això també van tenir moltes represàlies. Amb això vull visibilitzar també tot el pes que, i el desgast cap a la gent que se solidaritza amb les presons, que és tota l'estona està donant-te cops contra un mur de ciment molt, molt bèstia. Després també vull comentar bueno, que anava lligat amb els fitxers policials, també coses que hem anat descobrint, no? I que també com a activistes, com la recopilació de l'ADN, no? que van tenir cap a les activistes, però bueno, això és un altre tema. Però m'agrada comentar-ho. I després també heu parlat de... Ah, bueno, i també com a càstig, per exemple, de castigar la gent que ens solidaritzem, un parell d'exemples és quan vam fer... A mi, per exemple, estava a la llista de visites de la Lisa, no? Quan estava a Soto, doncs vam fer també, vam tirar 4 petards, no? Com una concentració davant. Llavors, en una llista que érem 10 persones, doncs 4 ens van treure com a càstig per ser activistes, o sigui, per aquesta concentració, que van ser 4 crits, 4 coets i ja està. I a part, van castigar-la amb ella dient el que comentava, que estava fent un motiu perquè parlava amb les altres preses, i a part perquè la van castigar a ella i a la seva companya, que s'havien casat, i graciosament era un moment que tota la gent anarquista es casava, bueno, pel tema dels taleus, i bueno, la van també represaliar amb ella i a la seva companya perquè va fer un gravat en solidaritat amb el Banc Expropiat, que era també un centre social que estava a protesta. Vull dir, no, com tota la càrrega represalia, no, cap a les preses, cap a les amigues familiars. Després, també, a part d'això, un altre cop que vam fer una protesta estremera, aquest cop per les companyes de Pandora,
ens van punxar les rodes quan vam sortir d'allà, tornant cap a casa, després també bueno, moltes multes, no?, cap a la gent que havia anat, o sigui, multes. Després també, bueno, també tot el càstig del que implica, perquè també jo he fet de visita i també acompanyar a companyes que anaven a visitar, no? I me'n recordo que vaig acompanyar fa poc, fa un any, a la Marina Bernadó a Huelva, i clar, ja són molts d'euros, no?, en un bitllet per estar 40 minuts de merda, que et tractin fatal. I després també, pel meu, vull dir, no, vincle a companyes tan basques, no?, perquè al final fem una família, no?, entre la gent, o sigui, és com una família també bonica, no? Doncs veure també de que moltes dones, sobretot, que han estat molts anys, no?, com 17, 14, clar, tu surts bueno, primer és un subidon sortir, però clar, després et ve la gran depressió de què foto, no? Perquè clar, totes les teves amigues tenen el carnet de conduir, tenen uns estudis, tenen feina, i en el cas d'algunes amigues meves, pues, que han entrat per una causa política, clar, han sortit, han canviat moltes, la majoria s'han fet feministes, lesbianes, no? Vull dir, han teixit moltes xarxes de solidaritat entre les dones, però clar, surts, potser has canviat amb respecte a l'organització amb la que estaves, i aquesta organització també no es fa càrrec de tu com a persona, o sigui, no es fa càrrec de tu com totes les teves necessitats emocionals, no, no sé. I bueno, també aquí la decepció política, no, també. No podria, o sigui, jo crec que has de fer una xerrada tu un dia. I també només per acabar, com m'agradaria molt, també com a testimoni de la Marina Bernadó, que és molt, molt amiga meva, molt propera, i que de fet, bueno, com m'agradaria dir que m'agradaria molt que poguéssiu indagar una mica com a cosa positiva de les companyes preses basques, perquè elles porten molts anys a les presons, estan molt organitzades i tenen històries molt precioses, que de fet amb la Marina volíem escriure cosetes de històries molt boniques, i que de fet, com diu com deia la Carme, tant no és el delicte que tu has fet, sinó les circumstàncies, perquè explicaven aquestes companyes de que potser entrava una noia amb actitud punky, no?, i que potser era per un delicte d'uns mesos, però com que tota l'estona contestava, pues, potser li augmentava la condemna a 8 anys. Vull dir, com que... I res, només acabaré dient com un referent de la Rosella Simone, que és una companya italiana que va estar abricada a Rosa, que dient que ella, quan va sortir de la presó, la majoria de companys seus van caure en la depressió, però ella, com que es va aferrar al feminisme perquè veia en el feminisme una possibilitat de canviar la societat, i en canvi molts companys que havien estat a la lluita armada havien caigut en la depressió perquè no es podien aferrar a res, en la possibilitat d'un món millor. Més comentaris? Més comentaris? Més idees? És que la intervenció de la Maria m'ha fet rumiar també. Una cosa és que tot això hagi servit per posar més en evidència la situació de les dones dintre de les presons, però també per reflexionar sobre la diferència entre la repressió política i la repressió més social, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, és veritat que quan a les dones, per raons polítiques, ens posen a la presó, ens tracten de la mateixa manera que totes les altres preses, no? Així i tot, hi ha un
A veure, jo recordo que quan als anys 70 em van detenir, em van posar a comissaria, estava amb unes prostitutes. I és evident que hi ha una diferència. És veritat que una cosa que explicava la Carme, de que hi havia moltes vivències aquelles dones que no formaven part de les meves vivències, però el sistema ens havia matxacat a les dues pel mateix motiu, en el fons, per haver sigut resistents, per haver volgut barallar per les nostres idees, pel que vulguem, i ells per una manera de viure, per una manera que el sistema també castiga. I el sistema, o sigui, és com agafar la presó, en el sentit de dir, evidentment hi ha diferència entre les polítiques i les socials, però en el fons la realitat és que ens castiguen a les dues de la mateixa manera per haver sigut rebels o per pensar diferent. En el nostre cas, que la presidenta del Parlament estigui detinguda a dintre d'una presó, és que és molt fort, és que no sé allò que diguis, home, és molt fort que detinguin a qualsevol, és evident, a totes, a qualsevol, però a veure, és que el cas del nostre país ha sigut una miqueta una cosa más gordo impossible, no? Vull dir que, hòstia, tu, que és la presidenta del Parlament, és que no estem parlant de l'última activista de peu, jo, l'altra, la de més enllà, no ho sé, és que és molt gros de quina manera llavors es castiga, no? Llavors, que la presidenta del Parlament estigui matxacada igual que qualsevol altra, per ells és una victòria, no? És una victòria del tipus de càstig, de dir, faré passar per parlar-ho, no? Aleshores, en els temps que corren, que em sembla que cada vegada la cosa, també per les divergències polítiques, sigui des del punt de vista independentista o sigui des del punt de vista de defensa de les llibertats, cada vegada estarà més castigat, bueno, cada vegada està més castigat si no ens rebel·lem més fortament del que hem fet fins ara. Vull dir que tinguem molt present aquesta necessitat de lluita conjunta des de dintre de les presons, o des de veure com una lluita conjunta no separada entre les polítiques i les socials. Vull dir que formem part del mateix bloc de càstig, per d'alguna manera, no? I això a mi em sembla que fer aquests debats en aquest cicle de debats que plantejàvem, de parlar ara de les presons, després parlar de la repressió, de l'exili, és a dir, de quina manera, i això des del punt de vista de les dones, és com el sistema, com el patriarcat, com el sistema capitalista ens castiga i castiga a qualsevol mena de dissidència. I a més, per ser dones ens castiga d'una manera diferent, ens tracta diferent a la presó, ens tracta diferent quan ens apreten la repressió, ens tracten diferent quan estem a l'exili. És a dir, jo crec que és aquest el sentit, demostrar des de la perspectiva de les dones com el sistema s'encarnissa en nosaltres. No? A veure, tens tota la raó. Jo crec que el tema ens tracta exactament igual. I jo em sentia exactament igual, és a dir, i precisament si alguna cosa posa en valor és el tema de la sororitat, és a dir, malgrat les nostres diferències, malgrat que pensàvem diferent, que veníem de contextos diferents, dins de la presó vam ser capaces d'unir-nos i treballar i aconseguir moltes coses. És a dir, pensa que quan jo vaig entrar a la presó es parlava de feminisme, em miraven i es deien que elles no eren feministes, és a dir, però saps com fa 50 anys? Que el feminisme estava molt mal vist perquè totes érem unes dolentes i ens deien marimatxos i totes aquelles coses. Recordeu, doncs, elles tenien aquest concepte, la majoria. Perquè clar, hi havia moltes sud-americanes, com ha dit la Mònica, hi havia també moltes dones d'ètnia gitana i era horrorós. Però a poc a poc anant treballant, escolta, posant exemples, no? Escolta, jo el que vull és que les dones tinguin els mateixos drets que els homes, que quan aneu a treballar a la presó cobreu igual per fer la feina, la mateixa feina, que us donen la feina, no les prenguen les millors feines a la presó, les tinguin els homes, jo vull que les tingueu vosaltres perquè s'han de donar per capacitats i no perquè hi hagi més homes, tots ho han de... I al final van entrant, no? I al final, clar, quan me'n vaig anar de Mas del Rey van dir, bueno, pues això el feminisme no és tan dolent, perquè, clar, pues, clar, és a dir, aquesta és la feina, és a dir, és que totes som igual, saps el que et vull dir?
i no només a Catalunya, escolta'm, i a Espanya, i a França, i a tot arreu, perquè totes, perquè les dones som el col·lectiu més gran del món que està discriminat. I a mi diu, no, és que els musulmans també. Jo dic, clar, però és que hi ha més dones que musulmans. I els negres també, però és que hi ha més dones que negres. És a dir, les dones són el col·lectiu més gran que està discriminat pel sol fet de ser dona. I això ens ha de donar una força, i això és la sororitat entre totes. Però jo també tinc clar que no ho solucionarem si no tenim el poder, ho sento. És que hem de fer lobbies, és que hem d'arribar al poder com sigui, perquè si no, no ho canviaré, precisament perquè el masclisme, perquè el patriarcat és estructural i està tot arreu. I només el pots combatre amb poder, ho sento. Aquesta és la casa. Bé, jo volia dir que he estat 25 anys entrant en totes les presons de l'estat espanyol i altres d'Amèrica Llatina i algunes d'Europa. Jo he après feminisme amb les dones que estan a la presó. Inclús diria que he vist trajectòries més feministes a les dones preses que a les pròpies que es diuen feministes. Per tant, tot això que estan dient és una mica relatiu. Una altra cosa és que es posin l'etiqueta de feministes, però si tu mires les seves històries i el que han transgredit a la seva vida, jo que em considero un militant feminista de l'esquerra independentista, elles segurament han transgredit moltes més regles de les que he transgredit jo. Aleshores, les dones que estan a les nostres presons han transgredit regles en el seu entorn familiar, han transgredit regles en el sistema educatiu, els serveis socials no han sabut i no saben encara ajudar i donar suport a totes aquestes dones que simplement tenen pocs recursos i estan en el món de l'exclusió i han patit violències de tota mena. Llavors, en aquest sentit, jo crec que les dones que estan a les presons són les més dissidents de totes. Per tant, són dones transgressores. A més, també n'hi ha algunes que ho estan per les idees polítiques del País Basc, com ha dit la Maria, que jo també en conec, i que són totalment importants per canviar la vida de les presons. Però normalment les lluites que s'han fet a les presons de dones comencen amb la majoria de preses que no estan per raons polítiques, sinó que estan per haver qüestionat un sistema patriarcal des de jovenetes. Des de jovenetes. Per tant, he afegit aquesta idea en aquest debat i també comentar que bueno, jo sí, jo era feminista abans d'entrar a les presons, porto 25 anys entrant, però que m'he fet també més feminista juntament amb dones que encara que no portin l'etiqueta, com la Mònica o altres companyes que, del grup Cassandra, no? S'han fortit el feminisme, no? Tot i que les feministes i el moviment feminista ha oblidat a les presons de dones al nostre país, tot i que cada dona, és el moviment feminista català, cada dona sempre ha tingut un espai petitó per les dones preses, el feminisme en general ha oblidat les presons, només el dia 8 de març falten les preses, però perquè no tenen glamour, perquè són poques, no són poques, l'estat espanyol és el país de tota Europa que empresona més dones, no perquè siguem més dolentes les catalanes o les espanyoles, sinó perquè se'ns empresona més. Se'ns empresona més, per el que ha dit la Carme, perquè no hi ha alternatives, perquè la feminització de la pobresa, perquè no hi ha una lluita contra les drogues, perquè no hi ha un pla d'ajut a les drogues a les persones toxicòmanes que no tenen recursos. Perquè de toxicòmans que han delinquit la llei, hi ha moltíssims, però són de classe mitja, de classe alta, no necessiten delinquir. Per tant, el problema és que no tractem el tema de les drogues, també com ha dit la Mònica, la legalització seria una solució, I també perquè la societat civil, com també ha dit la Carme, i nosaltres diem, i s'ha dit des de Cassandra i des de molts col·lectius, i des d'aquí cada dona també, la societat viu d'esquena a les presons, com més lluny millor, no? Com amagar el tema, ocultar el tema, ignorar. I han sigut els feminismes militants, com el de la Maria, des de l'anarquisme, sobretot des de l'anarquisme i des del moviment més crític i més qüestionador, que s'han començat a parlar de les presons, no? Podria fer-hi una cosa? Sí. Solament dir una cosa, que hi ha una cosa que
saps, fan com una mena, un altre cop de distinció entre circumstàncies de dones. A les persones no n'hi ha dones transgressores, és el meu punt de vista, treballant allà. No, jo no veig que hi hagi dones transgressores. Hi ha dones que pateixin les normes socials i el patriarcat en el que estem. No tenen una voluntat, no han arribat a la presó perquè tenien una voluntat de transgredir una norma, sinó perquè probablement no han tingut una altra... Perdó? Què deies? Què deies? No dic, òbviament no és conscient de transgredir, però des de fora... No, però el que passa és que, mira, jo sempre ho explico d'una manera. Imagina't que estem als 4.000 metres llisos, vale? Hi ha gent que surt de la salida, hi ha gent que surt de menys 200 metres, hi ha gent que surt de més 400, hi ha gent que surt de més 10.000 i hi ha gent que surt de menys 10.000. I no tots... I no totes ens hem tingut que enfrontar a les mateixes decisions. La meva experiència és que les dones que estan a presó s'han tingut que enfrontar a decisions a les que jo, perquè tinc un privilegi, i he tingut una educació, i he tingut com deia la Carme, he tingut una bona situació familiar, una bona educació, he tingut una bona educació socioafectiva. Jo no he tingut que enfrontar-me a aquestes decisions. No és una decisió de ser transgressora i he sigut transgressora i he acabat a la presó. Normalment és que no has tingut cap altra opció. Has tingut d'afrontar decisions que moltes altres persones no han tingut d'afrontar. Perdó, era el que volia fer. Hauríem d'anar acabant. Us emplacem el proper 16 de desembre, que seguim el cicle, farem el tema de dones i repressions des de Feministes per la Independència, aquí a la dona. No sé si la Carme... Res, despedir-me. Jo només us vull dir una cosa. Noies, a treballar, que ens queda molta feina. Dones al poder.